Benvinguts a Solidaris. Avui tenim un programa bàsicament d'anàlisi. El projecte de llei de cooperació que està tramitant-se estos dies al Senat pot canviar substancialment la política de cooperació espanyola, entre altres coses, perquè per primera vegada consta per escrit que esta llei està dirigida a erradicar la pobresa. Però també ha rebut crítiques per part de les ONG, unes crítiques que analitzarem ací al plató amb la presidenta de la coordinadora, Gràcia Santos. El contrapunt, és a dir, la visió oficial d'esta llei, la posarà el secretari d'Estat de Cooperació, el valencià Ferran Villalonga, que ha parlat amb un equip de Solidaris. I en tota aquesta lluita política per la solidaritat, una de les veus que més s'han deixat sentir ha sigut la de la plataforma del 07. Farem un recorregut per la història recent d'este moviment. Abans de començar a parlar de cooperació, farem un ràpid repàs a com ha sigut la relació entre els països del nord i del sud en els últims temps. Una història que podríem iniciar a finals del segle passat, amb l'expansió imperialista occidental. A partir de la Segona Guerra Mundial, este model de dominació va començar a erosionar-se, donant pas a la proliferació de nous estats. La descolonització va ser una de les grans revolucions d'este segle, encara que no ha significat ni molt menys el final de les desigualtats. Va ser als anys 50 quan es va començar a utilitzar l'expressió tercer món per tal de diferenciar-lo tant dels estats capitalistes desenvolupats com del bloc comunista. Es tractava d'una denominació que es troba cada volta més en desús, però que reunia sota un mateix nom un grup de països sumament diversos, però que, a ulls d'Occident, tots tenien en comú el seu baix estadi de desenvolupament econòmic. Un espai geogràfic que, llevat de les antigues colònies d'Amèrica Llatina i algunes regions costaneres d'Àfrica i Àsia, és pràcticament desconegut per als europeus fins a les darreries del segle passat. És el moment en què les grans potències es repartixen el món i incorporen al sistema capitalista extenses zones del planeta. Una integració en el sistema mundial que es fa des d'una posició subordinada y a partir de los intereses propios de las metrópolis. Hemos tenido mucho tiempo la imagen de que el imperialismo, la dominación colonial, era una forma de empobrecimiento radical de los pueblos del tercer mundo, y esa imagen no es correcta. En muchos casos ha sucedido y ha supuesto lo contrario, un proceso de introducción del capitalismo y por tanto también de generación de riquezas. Lo que pasa es que en función de que muchas veces esta generación de riquezas está en función de los intereses de la metrópoli, pues esa generación, diríamos, de riqueza ha sido insuficiente e insatisfactoria. En cualquier caso, cuando hablamos de atraso y miseria en el tercer mundo, tenemos que reconocer dos cosas. Una que, aunque sea poco habitual la idea, está retrocediendo la miseria, y otra que buena parte de las raíces de esa miseria, de ese atraso, se deben a contradicciones internas de las propias sociedades del tercer mundo. De modo que diríamos que el imperialismo, la expansión colonial, ni es el gran verdugo ni tampoco es el gran benefactor. Però més enllà de les conseqüències econòmiques, l'imperialisme va tindre efectes perversos per als pobles dominats, com ara la mateixa explotació i repressió a què van ser sotmesos o l'afebliment de les seues identitats culturals. Mentrestant, a Occident, creixien els sentiments de superioritat racial, de xenofòbia i expansionisme agressiu que eren aprofitats per a legitimar governs autoritaris i que es deixarien sentir en les dues grans catàstrofes d'este segle. Serà precisament a partir de la Segona Guerra Mundial quan el progressiu despertar nacional de les colònies comença a prendre forma definitiva. Una eclosió de nous estats, però que va tindre lloc en el context internacional de la Guerra Freda, que tendia a desplaçar cap a la perifèria les seues pròpies tensions. El problema que se plantea inmediatamente después de la descolonización es que esto se viene a trabar de alguna forma con la Guerra Fría,
y la combinación del surgimiento de las nuevas naciones con la Guerra Fría muchas veces tiene efectos realmente terroríficos, en el sentido de apoyo a dictaduras por parte de Estados Unidos o por parte de la Unión Soviética, de guerras que no se producen en Europa, pero a veces se producen en estos sitios, y en ese sentido podríamos decir que el fin de la Guerra Fría pues sí que ha supuesto un elemento importante, porque ha contribuido a desactivar dictaduras, guerras civiles y para emprender líneas, diríamos, de crecimiento interno y de progreso en todos los sentidos. La prosperitat econòmica dels anys 60 va tindre alguns efectes positius en el tercer món, però també la crisi dels 70 va conduir estos pobles a situacions molt difícils. Entre elles, a un constant endeutament extern que va arribar a límits insostenibles en els 80. El deute dels països del sud amb els del nord va ser renegociat, però no es va acabar amb l'arrel del problema. Així, per exemple, el deute extern dels estats de l'Àfrica subsahariana s'eleva en l'actualitat fins als 122.000 milions de dòlars i per cada dòlar que reben d'ajuda al desenvolupament han de pagar en capital i interessos 1,3 dólares. Aunque hay cantidades que a la gente le pueden parecer que se da mucho dinero de ayuda oficial al desarrollo, en realidad es una cantidad ridícula y yo insisto porque me parece muy importante. Lo que estamos obteniendo a cambio es muchísimo más de lo que invertimos. Pero el reto real sería ver en este momento que estamos ya en la etapa final de la globalización, ¿no? Cómo se va a plantear el nuevo mundo que queremos, que sea respetuoso con el medio ambiente, con los derechos de los pueblos, con los derechos de las mujeres, con el tema de los niños que estos días hemos tenido presentes. Es todo un reto importante. Actualment, el compromís del nord amb l'erradicació de la pobresa en el sud no pot ser entès només com una opció política o una obligació moral, sinó també com una necessitat motivada per interessos propis. En un món globalitzat i interdependent, moltes qüestions com la pau i la seguretat, els moviments migratoris o la protecció del medi ambient només es poden abordar amb actuacions conjuntes. I en este camí s'han d'abandonar les concepcions paternalistes que pretenen donar solucions des de fora sense comptar amb els que han de ser els autèntics protagonistes del seu desenvolupament. Muchas veces se piensa que la imagen que tenemos de los países del sur es la pura catástrofe. Bueno, hay mucha gente organizada, mucha gente trabajando, muchas organizaciones muy buenas, muy serias, que están trabajando muy duro por también lograr transformar las condiciones de su país. Que nos quitemos esa idea de que somos nosotros quien vamos a cambiar nada. Quien no va a cambiar es la gente de allá, con nuestro apoyo solidario, no con ayuda, sino con el apoyo solidario, con una cooperación solidaria que nos permita transformar el conjunto del mundo. Les fórmules que s'han d'adoptar per a dur a terme esta cooperació poden ser objecte de discrepàncies, però el que ningú no pot negar és la necessitat que els països més rics col·laboren en el desenvolupament dels més pobres. Les xifres sobre les diferències entre el nord i el sud parlen per si soles. Així, només cal recordar que, segons un informe del Banc Mundial, a 1996, 1.300 milions de persones subsistien amb menys d'$1 al dia, o que, segons els indicadors utilitzats per les Nacions Unides, els béns que tenen les 358 persones més riques del món equivalen al 45% dels ingressos de tota la població pobra del planeta. Tot això sense oblidar que els programes d'ajuda destinats a pal·liar aquests problemes ocupen cada any més del 25% dels diners que es destinen al món per a gastos militars. I quin paper té el nostre país dins de la cooperació internacional? Des dels anys 80, Espanya ja no és un país subdesenvolupat i des de la nostra integració en la Unió Europea, el 1986, hem deixat de pertànyer al tercer món. Això significa, entre altres coses, que l'Estat, les administracions autonòmiques i les locals, i per últim les organitzacions no governamentals per a la cooperació, van començar a treballar en ajudes al grup de països més pobres. Esta és la història de la cooperació espanyola. L'Espanya del desenvolupament, de la industrialització, del turisme i de l'emigració va tindre un lloc en la història de la cooperació internacional.
una història centrada en les antigues colònies americanes i en alguns països àrabs i magribins. La cooperació es limitava a la cultura i al folklore. Este treball el coordinava l'Institut de Cultura Hispànica. Però la dècada dels 80 ens trau del tercer món i ens converteix en un país nominalment ric. Al 1986 entrem a formar part de la Unió Europea i des del 1992, gràcies a la pressió del Congrés i del Senat, es crea formalment una política de cooperació de l'Estat. Podemos distinguir dos tipos esenciales de cooperación. La cooperación reembolsable, aquella cooperación que se da a los países en vías de desarrollo pero que tienen que devolver. Y bueno, su insignia, su emblema son los créditos FAT, los créditos que se dan a las empresas para favorecer o fomentar la exportación de empresas españolas en países en vías de desarrollo. Y el otro aspecto de la cooperación sería la cooperación no reembolsable, aquella cooperación que se da a los países en desarrollo de una forma gratuita, por así decirlo, sin un compromiso de devolución. Yo creo que en las formas de cooperación habría que destacar la cooperación con, bueno, dentro de esta cooperación gratuita, yo destacaría la cooperación que se hace vía ONGs, que es solo el 6% de la cooperación que hace el gobierno español, y destacaría la cooperación vía empresas, que supera el 30%, ¿no? Muchas veces se cree que son las ONG las que nos beneficiamos de toda esta cooperación y podríamos decir que el principal agente de cooperación en este momento son las empresas. El pressupost que Espanya dedica a la cooperació ha crescut notablement en els anys 90. Com que partia del no-res, pareix meteòric, des dels 60.000 milions del 1989 als 180.000 milions del 1997. No obstant, la proporció de l'ajuda oficial al desenvolupament, AOD, en relació amb el pressupost, ha estat sempre lluny del somiat 0,7. Com es veu en el gràfic, no hem passat mai del 0,28. La llei de cooperació a punt d'aprovar-se serà teòricament un mitjà per aprofitar millor les inversions per al desenvolupament. Las críticas han quedado muy claras en todo el proceso de discusión de la ley. Uno de ellos sería la falta de planificación y de evaluación de la ayuda. Realmente la ayuda oficial al desarrollo español es la suma de muchos instrumentos independientes que no están coordinados entre sí. Otro de los problemas más claros de la cooperación es la estructura bicéfala, las dos cabezas que llevan la cooperación de forma totalmente separada, guiadas por diferentes principios. Por un lado está la cooperación que hace el Ministerio de Economía, a través de las empresas, de los organismos multilaterales, y por otro está la cooperación que hace el Ministerio de Asuntos Exteriores, a través de la Secretaría de Estado de Cooperación, que se rige por otro tipo de principios. Otro problema muy importante es la diferencia entre lo que se planifica y lo que efectivamente se ejecuta. Ahora se nos están dando grandes cifras para el año 98, más de 200.000 millones de pesetas. Pocas veces se ha cumplido. Normalmente siempre hay una diferencia, como en el año 97, de más de 14.000 millones de pesetas que se nos prometieron y luego nunca se cumplieron. Y luego nuestra principal queja, como siempre, es cómo los intereses comerciales españoles impregnan no solo la cooperación que se hace desde el Ministerio de Economía, sino incluso la cooperación que se hace desde exteriores. Será prioridad aquellos proyectos, aquellos países donde las empresas españolas pueden exportar bienes españoles. A pesar d'esta experiència, les principals ONGs confien que la llei contribuïsca finalment a la lluita per l'erradicació de la pobresa i a l'eliminació dels interessos comercials com a instrument polèmic del desenvolupament. Ja fa prop de 30 anys, l'ONU va adoptar una resolució que comprometia els països rics a aportar com a mínim el 0,7 del seu producte interior brut per al desenvolupament dels pobles més desfavorits. El 1992, el compromís es va reafirmar a la cimera de Rio, però davant l'incompliment de les promeses, la ciutadania va prendre la iniciativa. En la tardor de 1994, les tendes de campanya aparegueren al mig de les ciutats. Anem a recordar el que va ser el moviment del 07 i en què han quedat les seues reivindicacions. Octubre de 1994. Com tots els anys, comença el curs universitari, però també s'inicia una mobilització sense precedents. Milers de persones s'eixen al carrer per exigir més cooperació amb el tercer món. És el moviment pel 07, unes xifres que han quedat com a símbol de la lluita per un món més just. Però moltes persones ja treballaven per aquest objectiu des de feia anys.
Pablo Cés, un dels primers que començà la lluita i un dels líders d'este moviment reivindicatiu, sap com va sorgir la idea de fer una protesta continuada a Madrid, enfront del Ministeri d'Economia. Y nos pusimos a dormir en sacos y llegó la policía y nos dijo, que no pongáis tiendas, os dejamos dormir pero que no pongáis tiendas. Y esa fue la gran idea. Con lo cual al día siguiente empezamos a poner tiendas y total se llegó a 1000 tiendas en Madrid, se llegó a que se puso tiendas en toda España. Entonces ese fue el momento en que de alguna manera mucha parte de la sociedad, sobre todo los jóvenes, las universidades, todas las ONG prácticamente, se sumaron a este clamor por el 07. A València, les acampades començaren el 23 d'octubre, quan 40 joves ocuparen els jardins centrals de l'avinguda de Blasco Ibáñez, enfront del campus universitari. En unes setmanes els acampats ja eren més de 500. Igual va ocórrer en totes les capitals i a poc la pressió ciutadana començà a sortir efecte. Todos los solidarios del mundo estaban perplejos de la movida de todo lo que se surgió aquí en el Estado español. Y sí que hubo muchísima presión que nadie, pues todo el mundo recordará, tanto a nivel central como autonómico. Y a nivel valenciano sí que conseguimos pues pasar de la prácticamente nada o de una partida de 100 millones para toda la cooperación valenciana, pues en principio a una línea de crédito. Però encara queden moltes reivindicacions pendents. Les ONGs diuen que tan important com la quantitat és la qualitat de l'ajuda. Nosotros todavía el 07 estamos por conseguirlo, que tampoco creo que nos importe muchísimo a las organizaciones no gubernamentales. Fue una campaña que sí que era necesaria, pero que la llevábamos haciendo desde hacía 20 años, sí que sensibilizó a la opinión pública, sí que los jóvenes que estuvieron allí ahora participan en las ONGs, pero en ningún momento nos mueve tanto la cantidad, sino la calidad. Por eso es necesario que tengamos una partida presupuestaria de cooperación. Òscar Martínez va participar en les acampades del 07 a València. Ell també creu que cal canviar l'actitud oficial cap al tercer món. Ahora mismo el Estado español dedica solamente el 0,24% del PIB a solidaridad y cooperación con los países subdesarrollados, muy lejos de ese objetivo del 0,7. Pero es que vemos además que la mayor parte de esa partida, casi un 60% de ese dinero, se gasta a través de los llamados créditos FAD, fondos de ayuda al desarrollo, cuya transparencia brilla por todo lo contrario. Quiere decir, son créditos que concede el gobierno con unas condiciones bastante sospechosas, que en ellos está puesto el interés de la política comercial española y son objetivos muy alejados de la cooperación y la solidaridad. Després de les acampades del 07 visquérem un autèntic boom del fenomen solidari que ara ha reviscolat amb les discussions sobre la llei de cooperació. En un momento dado éramos 120 comisiones, pero luego al no tener éxitos posteriores pues se han ido desmoronando y ahora con motivo de la ley nos hemos vuelto a reanimar. De tal manera que se ha conseguido una cosa maja, que ha sido acciones de este tipo, que ha habido en Lérida, como sabéis, en la torre, el día del domingo de Ramos, se colgó un chaval muy majo que estaba absolutamente convencido que había acciones desmesuradas y estuvo 15 días colgado de la torre de Lérida. Entonces, ¿qué se ha conseguido? Que ahora en el Congreso, a última hora, como bien sabemos, pues quedaron diciendo no, hay que subordinar totalmente los FAD al desarrollo. Esta economía absolutamente equivocada en cuanto al planteamiento a largo plazo de lo que hay que hacer en España, empeñada en que en el Senado se vuelva a esto. Están los de Lérida insistiendo con los senadores de CIU que no se dé marcha atrás, está el 07 insistiendo con los demás partidos que no se dé marcha atrás y están todas las ONGs insistiendo exactamente esto. Centenars de prestigiosos científics, 99 premis Nobel i el mateix sentit comú ens alerten que si no s'adopten mesures oportunes, d'ací a 20 anys la situació mundial pot ser catastròfica, encara que soni apocalíptic. El 07 només és un símbol de la voluntat de cooperar, una necessitat que encara avui està plenament vigent.
I ara sí, anem ja a parlar de la llei de cooperació internacional que en els pròxims dies aprovarà el Senat. Ara coneixeran el projecte tal com està redactat en estos moments. La llei de cooperació internacional pel desenvolupament regula les activitats espanyoles d'ajuda econòmica, de suport tècnic, de participació en tota classe de programes en benefici dels pobles del tercer món i també les actuacions en emergències més enllà de les fronteres espanyoles. Tot això afecta l'activitat directa de les administracions estatal, autonòmiques i locals, als crèdits als països desenrotllats, gestionats a través d'empreses privades i a l'activitat de les diverses organitzacions no governamentals pel desenrotllament que treballen en tot el món. La base de la llei de cooperació són els principis rectors, que són la defensa i promoció dels drets humans, les llibertats, la pau, la democràcia i la participació ciutadana en les activitats públiques. S'identifica la llei amb la promoció d'un desenrotllament humà global, interdependent, participatiu, sostenible i equitatiu. Així mateix es posa èmfasi en la protecció i millora del medi ambient dels països receptors d'ajuda. Els objectius explícits són els expressats a des i la pràctica del desenrotllament autosostingut a partir de les pròpies capacitats dels beneficiaris. Les conseqüències de cobrir les necessitats dels més desfavorits seran un major equilibri en les relacions polítiques, estratègiques, econòmiques i comercials, amb la creació d'un marc d'estabilitat, seguretat i pau internacional. La llei de cooperació internacional dona al Parlament el control de les accions solidàries, centralitza la gestió en el Ministeri d'Afers Estrangers a través de l'Agència Espanyola de Cooperació Internacional, AESI, encara que la gestió dels fons que pertanyen al Ministeri d'Economia, els crèdits especials que es tramiten a través d'empreses privades, la farà el mateix Ministeri d'Economia. També regula la llei l'activitat de les ONG pel desenrotllament, que hauran d'estar inscrites en un registre per a poder rebre subvencions. Crea el Consell de Cooperació pel Desenrotllament, on participaran tots els agents implicats en la cooperació internacional i crea també la Comissió Interterritorial de Cooperació pel Desenrotllament, on s'integraran les institucions i organitzacions privades de les autonomies que treballen en la cooperació internacional. Per acabar, un aspecte clau de la llei és que obliga el govern a planificar en períodes de 4 anys els programes de treball, amb la qual cosa es garanteix el més alt rendiment de les inversions i dels esforços de totes les parts implicades en la cooperació internacional. I aquesta llei de cooperació també afectarà les ajudes oficials que es fan des de les autonomies. El Consell Interterritorial de Cooperació integrarà els esforços de les administracions autonòmiques i locals en coordinar i aprofitar millor les inversions. Això és el que ens ha dit el conseller de Presidència de la Generalitat Valenciana. Ahora lo que se permite es que haya una sede, un foro donde nos reunamos todos y sobre todo podamos aunar los esfuerzos. Yo creo que es fundamental en el tema de la cooperación, cuando se desarrollan proyectos, los proyectos generan sinergias. No es lo mismo hacer 3 proyectos en una misma zona que hacer un proyecto en 3 zonas distintas. Esos 3 proyectos impulsan la riqueza, impulsan el desarrollo de una zona y aportando o aunando esfuerzos conseguimos que determinadas zonas salgan del subdesarrollo. Hemos dado un salto cualitativo de los 1.250 del año pasado a 1.700. Se incluyen en una línea especial las acciones institucionales, de tal forma que las acciones institucionales no roben dinero a las otras líneas. La propia Gobierno de la Generalitat participa en proyectos de ayuda al desarrollo, estamos participando en proyectos en Nicaragua con un hospital para maestros y vamos a participar en otra serie de proyectos directamente desde el Gobierno de la Generalitat. Esa línea es una línea de 300 millones que está al margen de las 3 líneas que le he hablado antes, de 1.000 millones para proyectos de ONGs, de 100 millones para sensibilización y de 300 millones con una línea abierta durante todo el año donde pueden participar ONGs y otro tipo de organizaciones sin ánimo de lucro. Ja ho han sentit, 2.500 milions de pessetes d'ajuda oficial i la creació d'una oficina conjunta per tramitar projectes en les ONG. Este serà un dels resultats de l'aplicació de la llei de cooperació segons el conseller de Presidència. Però què en pensen de tot això les ONG? A nosaltres està la presidenta de la coordinadora, Gràcia Santos. Gràcia, benvinguda de nou al programa Solidaris. Moltes gràcies. Fácem una valoració, en primer lloc, de les paraules del conseller. Pues realmente yo me ha sorprendido de manera, sorprendido entre comillas, porque lo que acaba de decir el señor conseller ha sido algo
consensuado en el que creo que hemos participado las ONGs a través del Consejo de Cooperación. Y si el camino es ir vertebrando el presupuesto para la cooperación internacional en una partida específica de los presupuestos de la Generalitat Valenciana, es muy positivo para nosotros porque así lo hemos defendido siempre. De todas las formas, en la actualidad todavía no son los 2.500 millones y sabéis que el dinero para cooperación de la Generalitat Valenciana, sabe Rosa, va todavía vinculada a una línea de crédito, lo cual nosotros hemos dicho infinidad de veces que era una manera de vincular la cooperación a la deuda pública y no nos parecía el mejor método, ¿no? Sobretot perquè en cas de tallar algunes subvencions serien les primeres que retallarien. Claro, porque es de alguna manera el Instituto Valenciano de Finanzas autoriza la capacidad de endeudamiento de la Generalitat Valenciana para sacar fondos para la cooperación. Y eso es lo que hemos venido diciendo las ONGs desde hace muchos años, es satanizar de alguna manera la cooperación internacional. Entonces, en el Consejo, el señor Ripoll sabe que lo hemos dicho muchas veces, que de cara al año que viene, porque se hace camino al andar, tiene que haber un presupuesto específico para cooperación, no vinculado a deuda, porque sería, como digo, sería una gran conquista el que eso lo consiguiésemos entre todos i entre totes. Ha sigut, per tant, una sorpresa grata per a vostè. Sí, Gràcies, anem a parlar ja de la llei, del projecte de llei de cooperació, que hem de dir des del principi que està tramitant-se encara en el Senat, que és susceptible de que n'hi hagin canvis, però que de moment anem a parlar d'aquest projecte de llei tal com està redactat. Això n'hi ha que deixar-ho clar, deixant clar també que poden hi haver modificacions. Fá'm un balanç de, en estos moments, en este fi de segle, en este boom de la solidaritat, quin sentit té, quina importància té aquest projecte de llei de cooperació internacional. Pues mira, Rosa, para nosotros el proyecto de ley, y de hecho en que ya se encuentre en vía Senado, es indudablemente una gran alegría, porque ha sido una reivindicación de la sociedad española el que la cooperación internacional garantizase de alguna manera la vinculación a el desarrollo humano y sostenible y la erradicación de la pobreza. Això és molt important perquè diu exactament això, erradicació de la pobresa. Porque hasta ahora no había ley de cooperación y era tanto el movimiento 07, que yo creo que lo sacó un poco a la ciudadanía, la problemática de la cooperación, venía arbitrándose a través de los llamados PACIs, es decir, planes de ayuda a la cooperación internacional. Estaba desmembrada, estaba desarticulada en infinidad de organismos de distintos ministerios y era un poco un híbrido de desorganización total de cooperación. No obstant això, les ONGs en la D, al final, per al desenvolupament, han posat pegues. Parlem de les pegues que trobem vostès. De les pegues. Pues mira, Rosa, haciendo un resumen último que hemos hecho y estamos haciendo las coordinadoras de todo el ámbito estatal, esperamos todavía que haya alguna mejora en el trámite que queda en el Senado. Punts concrets, gràcies, de esa mejora. Pues mira, por ejemplo, lo que debe desaparecer es uno como objetivo que todavía significa las ventajas comerciales de España. Y creemos que no debe de ir, el desarrollo de los pueblos no debe ser igual a crecimiento económico, y si el desarrollo es de este país, difícilmente vamos a conseguir el desarrollo de los pueblos a los que queremos ayudar. Esa es una de las cosas. En segunda, una de las cosas más importantes que no se ha corregido todavía en la ley es que los fondos de ayuda al desarrollo, que son créditos a la exportación, en la mayoría de los casos incentivando la venta de armamento militar a países en desarrollo, sigue y va a seguir gestionándolo. Si no se modifica la ley en el Senado, como te digo, va a seguir gestionándolos el Ministerio de Comercio y de Economía. Y nosotros ahí creemos que el Ministerio de Asuntos Exteriores debe de liderar más el movimiento de la cooperación y la cooperación internacional para, de alguna manera, unificar el desarrollo de los pueblos del sur con los derechos humanos. Porque si va desmembrado, puede ser, por un lado, el desarrollo de los derechos humanos puede cruzarse con
los intereses comerciales que pueda haber a través del Ministerio d'Economia i Hacienda, de Comercio, etc. No obstant això, Gràcia, n'hi ha dues qüestions que van lligades i que vull que es posar-li conjuntament. Ara després podran vostès veure una entrevista que hem realitzat amb el secretari d'Estat de Cooperació, Ferran Villalonga, el valencià Ferran Villalonga. Avançamos un poquet al que ara tots vostès veuran. Ell es congratula de que la cooperació passe ja a formar part de la política exterior que ell lidera en detriment del d'economia. Vostè no està dient-me això? Pues no. La coordinadora estatal, en la cual la coordinadora valenciana formamos parte, una de las cosas que estamos negociando con los grupos políticos del Senado es que los fondos, los llamados créditos FAT, no sigan siendo gestionados en su mayoría por el Ministerio de Economía y Comercio. Y eso es así. Se ha avanzado, pero todavía esta reivindicación para nosotros és fundamental. I acabant hi ha una altra qüestió en aquest projecte de llei que a mi personalment m'ha cridat l'atenció, i és la prioritat que s'estableix a l'hora d'ajudar a determinats països i no a altres. És a dir, s'estableixen una sèrie de vincles culturals a l'hora de donar ajudes, per exemple, a països com Iberoamèrica o a països, per exemple, com el Magreb, que estan a la part de baix del Mediterrani, quan hi ha tantíssima gent, per exemple, treballant en l'Àfrica Negra. No sé si això té algo que veure en la política exterior espanyola. Pues también tiene que ver, todo va interrelacionado. Y de hecho, una de las propuestas, me agrada la pregunta que me has hecho, porque quizás es de lo menos publicitado en cuanto al proyecto de ley, reformas, mejoras, etcétera. Y es que desde las coordinadoras de ONGs estamos proponiendo, primero, que haya una Secretaría de Estado única para la cooperación, que será la única manera de articular, porque si no, lo otro es un diseño casi barroco de 5 ministerios que no se sabe luego cómo van a desarticular. Y nuestra propuesta es cambiar incluso el nombre de la llamada SECIPI, Secretaría de Estado para la Cooperación y para Iberoamérica, en cambiarle incluso el nombre y llamarla Secretaría de Estado para la Cooperación al Desarrollo. Igualment per a tots els països. Igualment para todos los países. Estamos en un mundo en que la economía está interrelacionada, y yo creo que un momento de reflexión, aunque ha sido tradición por los lazos de amistad con el pueblo iberoamericano, con Latinoamérica, Centroamérica, Magreb, etcétera, pero hay momentos puntuales en la vida y en la política en que hay que reflexionar, porque África subsahariana existe y hay que reflexionar sobre esto. Gràcies, moltíssimes gràcies. Estarem pendents de com evoluciona este projecte de llei. Gràcies. Gràcies a vosaltres. No es preocupe. Està intentant, gràcies per la posa en valencià, quan no ens importa massa. Hem analitzat el projecte de llei de cooperació des del punt de vista de les organitzacions no governamentals. La part oficial o el contrapunt, que ja els hem avançat, el posa ja el secretari d'Estat de Cooperació, Ferran Villalonga, que ha sigut entrevistat per un equip de solidaris. Hola, en la nostra entrevista el protagonista és avui Fernando Villalonga, secretari d'Estat per a la Cooperació Internacional i per a Iberoamèrica, que ens ha rebut a este Palau de Santa Cruz, seu del Ministeri d'Afers Estrangers. Però la majoria de valencians també se'n recorden d'ell perquè ha sigut el primer conseller d'Educació i Cultura del govern Zaplana. Però avui anem a parlar amb este diplomàtic perquè ha impulsat la Llei de Cooperació Internacional per al Desenvolupament, aprovada recentment en el Congrés i que ja ha passat al Senat, i que és vital per al futur de la cooperació i del món de les ONGs. Hola, permetisca que abans de parlar de solidaritat em diga si tira en falta aquesta cartera de cultura a la Generalitat Valenciana. Me trobo a faltar als amics i als companys, que ne vaig fer molts a València, però ara tinc una tasca que és un repte que em dona moltes satisfaccions i moltes alegries també. O sigui que sí que trobo a faltar als amics i als companys, no? I clar, el cas valencià el porta en el cor i el segueix de prop. Pues anem a centrar-nos ja en aquesta llei, perquè què suposa per al nostre país tindre ja unes directrius per coordinar aquesta ajuda als més necessitats? Encara no està aprovada la llei encara ha de passar pel Senat, on s'han de fer algunes esmenes, potser d'estil, i ha de tornar al Congrés on serà finalment aprovada. Però no hi ha cap dubte que tenir un marc legislatiu amb
les directrius que han de marcar la cooperació d'ací als propers anys és molt, molt important, perquè la llei no és tan sols una delimitació competencial entre les diferents administracions que fan cooperació, sinó que és també una regulació de les ONGs, del seu estatut, de l'estatut del cooperant, dels principis rectors que han de guiar l'acció de les administracions públiques en matèria de cooperació al desenvolupament. És també una llei que marca prioritats geogràfiques i sectorials de la cooperació espanyola. És una llei que també estableix els principis pels quals les ONGs i els agents socials participaran en la decisió final del món de la cooperació, i crec que és una llei que cercaven tots des de feia ja molts anys i que finalment hem arribat a un acord consensuat entre la gran majoria dels grups polítics a les Corts, i bé, això és una cosa que és molt significativa. Sí. Hi ha molta gent, per lo que vostè dia de consens, sobretot el món de les ONGs, diu que s'hi ha hagut més consens polític que social. Però això és una bogeria, perquè els partits polítics representen a la societat i són realment els triats democràticament. I per tant, jo no crec que les ONGs diguen això. Les ONGs estan prou contentes amb el resultat final de la llei. Les ONGs no són les úniques organitzacions que fan cooperació, són uns elements importants, però no els únics que fan cooperació. Estan les administracions públiques, que són les que dediquen la gran part dels fons crematístics al món de la cooperació, l'Estat central i les administracions descentralitzades, comunitats autònomes, diputacions i ajuntaments, però també hi són els agents socials, els empresaris, els sindicats, i tots tenen que dir una paraula. La llei no és del gust de ningú, però és del gust de tots. Jo crec que sí que és una llei de consens, i crec que en un tema que era tan polèmic al principi hem arribat a un acord intern de l'administració, que ja prou dur això, perquè hi ha diferents concepcions sobre el que ha de ser la cooperació al desenvolupament. Per part de l'administració de la cooperació ne tenim una, el Ministeri d'Hisenda ne tenia una altra. Finalment hem arribat a fer una voluntat comuna des de l'administració, i és una llei que ha estat aprovada per pràcticament tots els grups parlamentaris, no? El Partit Popular, el Partit Socialista, Convergència i Unió, el PNB, o sigui que jo crec que és una fita important. Sentint-lo a vostè, unes dona compte de que no es talla en parlar de les ONGs. Vostè ha dit que en aquest país n'hi ha massa ONGs que s'han de ficar a nivell europeu i que s'han de retallar el nombre d'aquestes ONGs. Quin és l'estat de les relacions entre el govern i les ONGs? Jo, encara que parle molt francament amb les ONGs i també amb els mitjans de comunicació, he de dir que tinc una relació molt bona amb pràcticament totes les ONGs, amb la coordinadora d'ONGs, l'estatal, les coordinadores autonòmiques i els fons de solidaritat autonòmics. I és una relació que està basada en la sinceritat, no? I sobretot en un interès comú. Jo sóc el primer interessat com a administració de que a l'Estat tinguem una cooperació seriosa, no? Quan jo parlava de que hi havia moltes ONGs, el que volia dir és que al nostre país, a l'Estat, ja portem 15-20 anys fent cooperació, no? I per tant l'impuls solidari no basta, és molt important, però no basta. Cal la qualitat, cal la preparació, cal que les ONGs tinguin gabinets d'estudis i de projectes, que els cooperants estiguen preparats, perquè clar, la cooperació és una cosa important. Els fons que tenen les ONGs i que tenen les administracions públiques per a cooperació ja són quantitats considerables, i per tant s'ha de prendre la cooperació com una matèria de quasi professionals, no? I no tan sols com un impuls solidari. Sí, i parlant d'això, es pot aclarir qui formarà part d'aquest Consell de Cooperació que serà determinant en aquesta llei? El Consell de Cooperació ja existeix. Es va crear en una llei d'acompanyament dels pressupostos farà un parell d'anys, i és un organisme que es diu de participació i de consulta per part de l'administració. I estaran les ONGs, representades sobretot per la coordinadora,
Després hi haurà moviments que no són ONGs, però sí que tenen alguna cosa que dir en el tema de la sensibilització, com per exemple el 0,7, el moviment del 0,7. Estaran tots els agents socials i sobretot, que és una cosa molt important, majoritàriament estaran representats experts de la cooperació, pel que deia jo abans, no? La cooperació no és tan sols un tema del voluntarisme, de cooperants, etc. Hi ha un corpus teòric important per part dels teòrics de la cooperació, que són els que fan l'anàlisi de fons o que et diu que si has d'anar a un país o no, quin tipus de cooperació has de fer, quina prioritat, l'avaluació, la formulació de projectes, i per tant volem implicar als departaments universitaris i als experts en cooperació que tindran una paraula, jo crec que de prestigi, per tal d'aconsellar al govern. I el tema autonòmic, com queda? Les distintes administracions autonòmiques també tindran que passar per una comissió? S'ha creat també un organisme de coordinació entre les diferents administracions públiques amb competència en matèria de cooperació. Per una banda, s'estableix l'autonomia en matèria de cooperació dins d'un marc que és el que estableix la llei de principis sectorials i territorials. I després, tota la cooperació que facin les comunitats autònomes, els ajuntaments i les diputacions provincials estaran sotmeses a la política exterior de l'Estat, però a banda d'això es reconeix l'autonomia plena no tan sols de les comunitats autònomes, però també de les diputacions i dels ajuntaments per a fer cooperació. I per tal de coordinar hem creat un organisme nou, un organisme que serà complicat també en el seu desenvolupament reglamentari, perquè hi haurà tindran que estar representats les diputacions, com dic, els fons de solidaritat, les autonomies o responsables autonòmics en matèria de cooperació, i es tractarà de coordinar per tal de buscar l'eficàcia de l'administració pública en matèria de cooperació. Per exemple, en aquests moments les administracions públiques estan convocant subvencions a organitzacions no governamentals, a ONGs, en terminis diferents. Això torna boges a les ONGs, i això és important. A l'hora de demanar uns determinats papers o formularis burocràtics, unes administracions demanen una cosa, d'altres demanen una altra cosa. Per tal de coordinar i d'homogenitzar tot, hem creat el Consell Interterritorial, que serà un consell d'intercanvi, de coordinació, d'homogenització. I ja per anar acabant, el 0,7%, el reivindicat 0,7%, pot ser una realitat en esta legislatura? És molt difícil, perquè el PIB està creixent i està creixent a ritmes en termes reals d'un 6 o un 7% tots els anys. I per tant, el creixement dels fons de cooperació, dels pressupostos de cooperació, no és tan gran com el creixement del PIB. Però sí que és un objectiu, sobretot moral, que té l'administració i que tenim nosaltres responsables per a demanar Hisenda cada any més, no? I això és un objectiu que està molt present en tota la cooperació. Ara bé, si en termes percentuals no arribem a 0,7%, jo crec que en termes absoluts enguany hem arribat a una fita pressupostària que és ultrapassar els 200.000 milions de pessetes en cooperació internacional al desenvolupament per part de l'Estat, i això també és important en un moment de restricció pressupostària i en un moment de retalls. I ja per acabar, ara sí, vostè, pel seu càrrec de diplomàtic, per la seva carrera, ha vist de prop les necessitats d'aquest tercer món. Quines vivències recorda? O algo que li hagi impactat? Moltes, perquè és un món on la dignitat humana està, o la troba sempre a faltar, la dignitat humana, quan la pobresa és la més gran indignitat que pot sofrir un home, i això està sempre present en la pobresa i en el subdesenvolupament. Però jo me'n recordo de l'últim viatge que hem fet amb la reina a Tanzània, on vam anar a un camp de refugiats
quasi tots al costat de Ruanda, a la frontera entre Tanzània i Ruanda. I bueno, és un cas molt impressionant perquè després de la gran crisi dels grans llacs que va triar tota l'atenció dels mitjans de comunicació i la solidaritat no tan sols d'Espanya sinó del món sencer, aquesta crisi ja ha passat i ara ningú se'n recorda dels refugiats i només a la frontera de Tanzània n'hi ha més de 300.000 refugiats, no? En condicions realment molt greus. Mengen tots els dies una escudella de blat i això és tot el que arriba d'ajuda, no? I això és un cas molt cridaner. Pues amb les seues vivències donem per finalitzada esta entrevista. Gràcies en nom del programa Solidaris per haver-nos ajudat a desentranyar un poc aquesta llei de cooperació que serà important perquè el nostre país ajude més i de la millor manera possible a aquest món més pobre. Fins així tot el que els havíem preparat pel que fa a la cooperació i al projecte de llei que tantes esperances ha posat en bona part de la societat. Ara ja és el moment de contar-los de manera breu altres qüestions, també d'interès, i de conèixer noves ONG que treballen a la Comunitat Valenciana. Units pel voluntariat. Units per Bancaixa. El terratrèmol que va assolar Bolívia fa uns dies va causar més d'un centenar de morts i danys materials de gran valor. La Coordinadora Iberoamericana para el Desarrollo y la Cooperación és una de les organitzacions que han posat en marxa una campanya d'ajuda. Esta coordinadora ha creat una taula valenciana de solidaritat amb les víctimes del terratrèmol de Bolívia, en la qual volen integrar les administracions públiques, les universitats, les organitzacions empresarials, els sindicats, les ONGs i els ciutadans d'Alacant, Castelló i València que ho desitgen. El propòsit de la taula és arreplegar diners i material d'abric per enviar-lo de seguida als damnificats. El telèfon de contacte de la taula és el 96 392 3587. Cada volta són més els menors involucrats i víctimes de conflictes armats. Actualment s'estima que uns 250.000 xiquets participen en batalles en les 33 guerres actives al planeta. La Creu Roja ha llançat una campanya de denúncia d'esta tragèdia. En la televisió, l'espot publicitari és dur y sencillo. Lo más aterrador de una guerra no es que haya un niño enfrente de un arma. Lo más aterrador es que haya un niño detrás. Lo mires como lo mires, en una guerra los niños son siempre víctimas. La Comissió de Defensa del Congrés ha aprovat per unanimitat la llei de prohibició total de mines antipersonals. La llei insta al govern a destruir totes les mines que hi ha a Espanya, prop de 600.000 a excepció d'un estoc de 5.000 o 10.000 que aprofitaran per fer entrenaments de desactivació. També es prohibeix la producció, exportació o transferència de patents relacionades amb estos explosius. Amb esta llei, el nostre país es posa a l'avantguarda de les nacions que obliguen a l'erradicació de les mines, que cada mes maten o fereixen greument prop de 1.500 persones. El defensor del poble, en el seu informe anual, també ha suggerit usar forns crematoris per destruir-les en compte d'explosions controlades per disminuir l'impacte ambiental. Si vostè vol dedicar part de les seues vacances a protegir els nostres boscos, este és el moment de sol·licitar-ho. Només cal ser major d'edat, tindre carnet de conduir i passar unes proves selectives. En total, 240 voluntaris forestals participaran en esta iniciativa de la Conselleria de Medi Ambient i Bancaixa per vigilar 7.500 quilòmetres quadrats de boscos de les comarques amb més massa forestal. També s'encarregaran de conscienciar tots els visitants de la riquesa del nostre entorn natural. Si es fa l'ànim, pot cridar per rebre més informació al telèfon 96 279 8139. AVEX es la Asociación Valenciana de Exalcohólicos. Estamos desde el año 1970 funcionando en Valencia y nos dedicamos pues a la prevención
tratamiento y reinserción social del enfermo alcohólico y de aquellas personas con problemas derivados del uso de alcohol. Formamos una plantilla de psicólogos y de alcohólicos rehabilitados que ejercen como voluntarios. Farmacéuticos Mundi es una organización no gubernamental que tiene su sede central en Valencia, aunque tiene presencia en todo el territorio nacional, y se dedica fundamentalmente a enviar medicamentos a los países más pobres del mundo. Recogemos los medicamentos que son en los botiquines caseros y una vez los tenemos aquí en el almacén, pues se reciclan y se separan por grupos terapéuticos y se van enviando conforme nos los van solicitando de los distintos países. Llevamos enviados desde 1991, que es el año en que nacemos, más de 400.000 kilos. Avui obrim la nostra agenda amb el projecte de formació itinerant, solidaritat i cultura organitzat per Sydney Cite per a la vesprada del dilluns 8 de juny al Centre Social d'Ontinyent. En segon lloc, els parlem del curs de formació específica de voluntariat amb menors de l'Ajuntament del Campello. Tindrà lloc a la Biblioteca Municipal d'esta localitat el 8 de juny per la vesprada. Durant aquest mateix dia, l'associació ACSUD Las Segovias presentarà al Centre Valencià del Voluntariat una exposició sobre 10 bones raons contra les patents de la vida. Units pel voluntariat. Units per Bancaixa. Són anotacions puntuals en les quals posem fi per avui a un programa dedicat en la seva major part al projecte de llei de cooperació. Una llei que, si s'aprova tal com està redactada actualment, suposarà, segons totes les parts implicades, l'intent més seriós que s'ha fet fins ara a Espanya per canviar les relacions nord-sud. Des de Solidaris seguirem atentament la seva evolució. És tot. Fins la setmana que ve. Adéu.